El vi és com el pollastre, el principal és que estigui bo. Però no necessitem fer masses històries més per saber si aquell vi nosaltres sabem tastar-lo, només cal que ens agradi. I aquesta és la primera lliçó. Allez, venez, Milord, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors. Ici c'est confortable, laissez-vous faire, Milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur, et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, Milord, vous ne m'avez jamais vu, je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. El Miquel em deia, com és que heu fet aquest vi? I la resposta és com hagueren pogut no fer-lo. És a dir, com després de 12 anys de treballar aquesta varietat a la zona, d'implementar-la, com no tens ganes de pujar un granet amunt i intentar d'explorar nous horitzons. Tal vegada, si volem coses diferents, haurem de ser capaços d'acceptar coses diferents, perquè no podem demanar coses diferents i alhora anar-nos a refugiar en el mateix vi de color, potència, fruita i barrica en la justa mesura que ja cadascú està pel seu camí. El Picapoll, el Bages, ha estat el reducte de tipicitat que li ha quedat a la zona. Ara, en aquest moment, la Picapoll ha obert un camí que per nosaltres, des de la Guia de Vins de Catalunya, a més, és una experiència única a Catalunya, única, des del punt de vista d'una DO, i és que ha sigut una DO la que ha posat com a varietat estrella i des del no-res una varietat autòctona. Existeix un grup revolucionari, ara està de moda, que es diu 10 sentits. Amics, aquest és un dels 10. Aquest. No digueu res, però aquest és un dels 10. Singular perquè és una sola vinya, una sola varietat. Singular no només per això, sinó perquè també la manera de vinificar és diferent, és singular. Fermenta dins de la bota, quan ha acabat de fermentar traiem aquest vi d'aquesta bota, la tapem i tornem a posar el vi dins d'aquesta barrica. Fem malolàctica en barrica i així es passa des de finals d'octubre, novembre. Moment! Quieta parau. Malolàctica. No és cap taco. Parteixes de raïm, fas la fermentació alcohòlica, fins aquí ve. En els vins hi ha una sèrie d'àcids. Un d'aquests àcids, que en els vins blancs interessa que hi siguin, com pot ser, que és de fet l'àcid màlic, és un àcid que és el mateix àcid que podeu trobar a les pomes. És un àcid bastant dur, bastant agressiu, que amb una poma va perfecta, però amb un vi negre, sobretot, que té contingut tànic, que té un grau alcohòlic elevat i tot, pot ser bastant agressiu en boca, com a percepció. Llavors, hi ha unes bactèries làctiques que el que fan és transformar aquest àcid màlic en àcid làctic. L'àcid làctic és l'àcid del iogurt, és un àcid més suau, més cremós, que no és tan agressiu, no és tan punyent a la boca. Llavors, aquesta segona fermentació malolàctica el que fa és això, donar aquesta sensació més de fina en boca. És un vi blanc que és voluminós, potent, i que si algú mai té la tentació de dir que el blanc pel color està oxidat, doncs només s'ha d'esperar. Si un vi està oxidat, al cap de 10 minuts, un quart d'estar a la copa, el vi es mor. Però quan un vi creix i creix i creix cap a la frescor, doncs no. I quan un vi cada cop resulta més livià en boca, doncs és que es va oxigenant, es va obrint, etc. Igual m'he passat de tempo ja, però és que tinc ganes d'explicar coses. I un dels altres exemples que jo portava al cap és el cafè. Quan tu ets petit i comences allò a veure que els grans se senten a la taula i comença, no, el cafetito solo, un cortado, corto, largo, tal i qual, però tothom pren cafè de les 300.000 maneres diferents de la taula, no, largo no, però no, con una nube, la nube sin nube. Tu ets petit i mires el cafè i un dia, no sé sap quin Nadal dels nassos, t'ha caigut una tassa de cafè i proves aquella cosa negra que t'estava davant teu i dius, la mare,
quin ball és esto? I la tieta et diu, ponte azúcar, cariño, que a ti te sabe a cuna. I te fots allà aquell brebaje i sempre tens algú al costat que et diu, es porque eres pequeña, ponle un poco de leche que te gustarà más. I li afegeixes una mica de llet. Al cap d'uns anys, allò que no t'agradava gens ni mica, t'agrada. I jo penso, per què si allò que no ens agradava gens ni mica al final t'agrada? I amb el vi li donem tantes voltes, macho, si solo el vino, ¿por qué bebemos tan poco vino si solo el vino? Si al final, amb algo que no ens agradava des del principi, hem aconseguit que ens agradi, sisplau, quan aneu por ahí, demaneu vi i digueu-li als vostres amics quan us diguin, ay, es que no entiendo porque yo es que del vino no me gusta. Digo, pero macho, tómate un vinito y tranquilízate, si no te gusta, prueba otro, que seguro que te acabará gustando. Y si no, le pones un poquito de azúcar, que a mí con el café me pasó lo mismo.